No el recuperes. L'altre dia em ve el Felip amb una institució de clima, també natural. Dic, ara porta l'examen, ve el llibre, però tornem a fer l'examen. Diu, per què? Dic, si no canviarà la nota, dic, ja ho sé, però saps què passa? El que no saps, avui, no sabràs mai més i no ho tornem a fer. A mi m'és igual, tu has de saber la matèria. A mi m'és igual que saber. Tercers, quarts, cinquers, últims, m'és igual. Tocant una altra vida. No serveix per res, però... Bueno, no serveix per res, és igual, sí que serveix. És un referent. Tu tens una bona nota, molt bé. La nota no la canviarem, però tu